One shot. Equivocats no podien estar pensant en un noi que havia fugit, encara estava de festa amb un perill. Quan va decidir acabar, a cap d'ells va provar tan sols i era el seu veí. Aquest noi li va haver de morir. Quan va decidir acabar, a cap d'ells va provar de puta.